Hola, sóc el Pau, un noi de Vilanova i la Geltrú i actualment milito a l'Esquerda, una assemblea LGTB. Una persona transgènere és la persona que no s'identifica amb el gènere que el van assignar al néixer. Quan neixes t'assignen un gènere concorde amb el teu sexe i les persones que sortim d'aquesta dicotomia som les persones trans. El sexe són les característiques biològiques, com les hormones, els genitals. El gènere és una construcció social basada en els rols de gènere i en aquesta societat n'hi ha dos, home i dona. I després l'orientació sexual és l'atracció cap a altres persones, ja sigui cap a nois, cap a noies, gènere no binari, etc. I tenen unes altres etiquetes separades. Quan vas al metge, quan estàs buscant treball, quan surts al carrer en general, depèn de l'aspecte físic que tens també i com et mostra del món, doncs reps molt de rebuig. Hi ha un munt d'aspectes de la nostra vida on rebem un munt de rebuig i discriminació. Jo crec que els principals són el tema laboral, que hi ha com un 80% de persones trans que està a l'atur. Després, la tassa de suïcidis és un 40% de persones que ho han intentat, persones trans que han intentat suïcidar-se. I tota la psiquiatrització, al final hem de passar per un munt de psiquiatres i psicòlegs per poder demostrar que som el que estem dient que som. També hi ha molta diferència entre si una persona trans és rica o és de classe treballadora. Si és rica té totes les facilitats per poder operar-se i fer els canvis que vol fer i la resta de persones, les de classe treballadora, tenim moltes més dificultats perquè és quasi tot privat o les llistes d'espera per poder fer els canvis que vols fer són de molts anys. Això depèn també. Si és un home trans, normalment utilitza els pronoms masculins d'ell. Si és una dona trans, normalment utilitza ella. I després estan les persones no binàries, que sé que en castellà s'utilitza ame, elle, i els adjectius i tal acaben en e. I en català no sempre és així, crec que és a mi, perquè hi ha paraules en català que ja acaben en e, en general, i en castellà no passa. Llavors, crec que en català per no binaris és a mi. I ja està, depèn una mica de la persona. El trànsit se li diu quan els canvis físics que fa una persona trans, com hormonar-se i operar-se. No tothom els fa, de fet. O sigui, no tothom fa aquests canvis, perquè o no volen o no poden. I això, hi ha gent que decideix només hormonar-se i no operar-se, gent que decideix operar-se i no hormonar-se. També depèn una mica del que vol fer cada persona amb el seu cos. Jo m'estic hormonant ara des de fa uns pocs mesos. I tinc la intenció d'operar-me en algun moment i començaré una mena de campanya per pagar-me la mastectomia, perquè la llista d'espera és com d'11 anys per públic i llavors ho faré per privat i són uns quants milers d'euros. La persona transgènere és la persona que no s'identifica amb el gènere que li van assignar al néixer. Llavors, això és una mica el que deia ara, que hi ha persones trans que no volen hormonar-se o no poden per les circumstàncies que siguin, ni operar-se tampoc, i per això no deixen de ser trans. A Catalunya hi ha una cosa que es diu trànsit, que és d'atenció a persones trans, llavors allà suposo que falsifiquen o d'alguna manera fan tràmits de part de la Generalitat per demostrar que si jo li dic que sóc una persona trans, ells mateixos fan una mena d'informe psiquiàtric, sense haver de passar per un munt de tests i preguntes que no calen. Has de passar 2 anys hormonant-te i això s'ha de poder demostrar amb un paper, un informe mèdic, i també has de portar un informe psiquiàtric conforme tens una incongruència de gènere, que és el terme que s'utilitza ara, o abans era disfòria de gènere. Que aquesta última s'ha tret perquè estava a la llista de malalties mentals fins fa 2 anys i ara ja no, ara és una incongruència de gènere. Has de portar això i un munt de papers més al registre civil i llavors ho ha d'aprovar un jutge. Ara és una cosa rara, que és una incongruència de gènere, en plan segueix estant al llibret aquell, l'únic que no com a trastorn mental exactament, sinó com alguna cosa més, però sí. Bé, molt positivament. Sé que hi ha molts punts molt conflictius per a algunes persones o alguns col·lectius, però crec que és una llei que beneficia a la grandíssima majoria de persones trans. Els canvis més importants és que, per exemple, per canviar el sexe al DNI no has de portar un informe psiquiàtric. No hauries de, si s'aprova. I també facilitar el trànsit a les persones trans que són menors d'edat i també treu la pressió de que s'hagin d'hormonar obligatòriament o que no hi hagi tanta pressió per les persones trans menors per hormonar-se.
perquè després del diagnòstic psiquiàtric et recepten les pastilles, que són les hormones. I es veu que hi ha molta pressió perquè els menors segueixin el trànsit aquest i el que s'intenta és que ara no sigui tan obligatori. Coses com aquestes són un punt molt important i molt guai. I això, visibilitzar, si hi ha gent trans a la colla, també tractar-les com a una més, sense cap mena de distinció, perquè al final està aquí amb vosaltres per un motiu i no cal discriminar-la per això. I això, visibilitzar. Bueno, per una part això que també ho entenc, la ignorància o la desconeixença, perquè és un tema que s'ha començat a parlar ara, llavors per una part ho entenc, però que el metge no sàpiga com tractar això, doncs, bueno, no sé, és part del teu treball fer-ho, o mestres també, atents a un munt de diversitats, aquesta és una més, ja hauries de començar a aprendre a tractar-nos bé. I sí, la psiquiatrització aquesta, si jo vull anar al psicòleg per X motiu, sempre m'acaben derivant que eres trans. I és com, no, em passen moltes més coses a la meva vida que no tenen res a veure amb això i vull tractar altres coses. I sí, després el no poder operar-me i aquestes coses perquè no tinc els diners. I no sé, a mi personalment també que a vegades com l'aspecte físic a vegades és com molt andrògin, que això ja depèn de cada persona trans, perquè hi ha alguns que les hormones els fan més efecte i a mi no me hacen una mierda. Però això, llavors pel carrer també hi ha moltes mirades i moltes coses així. I t'afecten les hormones a nivell de, no sé, l'estat d'ànim, no sé... Bueno, la testosterona és molt menys danyina que els estrògens, que això són per les dones trans. Amb els estrògens hi ha un munt d'altibajos emocionals, és una mena de pastilla anticonceptiva i cap d'aquestes medicines estan pensades per persones trans, són unes per persones cis, vull dir, persones que no són trans, i que nosaltres les prenem i fan els efectes que més o menys volem, però no estan pensades per nosaltres, llavors tenen riscos. Amb la testo no. Estàs com en una pubertat, com si tens un germà va passar la pubertat, doncs jo més o menys igual. Tens més gana, potser estàs més irritable, però en general és bastant lleu.